sobre llamatiu i llamar. Si llamatiu fora valencià, també ho seria llamar. Llamar és un verb castellà. Per expressar la mateixa idea en valencià, tenim els verbs cridar, tocar, dir, anomenar, entre altres. Així doncs, llamatiu, valencianització barroera de llamatiu, és un barbarisme inacceptable. No podem dir frases com la següent. La jove vist bé, però massa llamativa. Cal substituir el barbarisme per un mot nostrat. Per exemple, cridaner, vistent, llampant. Eixe cartell té uns colors cridaners. Això és excessivament vius. Un vestit de colors llampants. Això és excessivament vius. Una decoració visten. Això és que atrau la mirada pels seus colors. Tan ric com és el nostre idioma, i haver anat a parar a aprendre del castellà un mot com llamatiu per a incorporar-lo, però destrossat i desfigurat al nostre llenguatge, és incomprensible. Però d'una persona, animal o cosa llampant, vistent o cridaner, en aquest sentit, algú en diu que llama l'atenció. És una barreja horrible de castellà i valencià. Llamar, en el sentit d'atraure, és senzillament cridar. Em cridar l'atenció tal cosa. Algú crida l'atenció. Cridar l'atenció és correcte. Llamar l'atenció és incorrecte i imperdonable.